lavabo seria en un espai que tenim aquí, el magatzem, que el dividiríem per la meitat. Seria l'accés al lavabo independent, no caldria entrar a l'església, seria per aquí mateix, es podria conservar, seria un lavabo adaptat i bé, es conservaria també la meitat del magatzem i us ensenyo com podria anar la cosa. Bé, com veieu, és un espai ample, per tant, dona per si, seria per un lavabo adaptat, les persones podrien entrar, doncs, com es deia, directament, seria independent, aquí ja tenim a la meva dreta aquestes vides a l'església i llavors seria independent, aïllat, i el model del que voldríem fer és com el lavabo que tenim a la sagristia, senzill, i ara us l'ensenyem. Bé, com veieu, aquí estem a l'interior de l'església, al fons concretament, i aquest seria l'espai on, en un principi, instal·laríem el lavabo. Perquè ens fem una idea, avui per avui, nosaltres en aquest magatzem entrem per aquí, va bé? Llavors, això ho hauríem de canviar de tal manera que aquí posaríem una separació independent completament. Aquesta porta per accedir al magatzem seria per aquí i això quedaria tancat i aïllat. Per tant, l'accés al lavabo no seria per aquí, sinó com per la porta d'entrada que abans us hem ensenyat. Doncs comptem amb vosaltres i moltes gràcies.